l'actual president de Federalistes d'Esquerres, a més de ser degà de la Facultat de Ciències Polítiques de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'Anna Estan i Profitós és catedràtica de Filosofia de la Ciència i vocal de Federalistes d'Esquerres. També és nascut, ella és nascuda a Valladolid, que és una cosa important per tenir aquí les Terres de Lleida. I en Francesc Trillas és professor del Departament d'Economia Aplicada de la Universitat Autònoma de Barcelona i vicepresident de Federalistes d'Esquerres. Comença el Francesc amb la presentació. La idea federal consisteix en acceptar amb naturalitat que vivim en un món de govern multinivell, un món on es produeixen problemes de diferents escales. Hi ha problemes que els podem resoldre a casa, no? Si tenim un problema amb les criatures, doncs intentem resoldre la casa, si no ho aconseguim, no? A vegades hi ha problemes que són a l'escala de veïns, aquells que vivim en escales de veïns, no? No sé, si algú s'encarrega de la porteria, si hi ha un problema d'obres que hem de fer, això requereix la intervenció de la comunitat de veïns, per resoldre la comunitat de veïns, intenta. Altres problemes que passen a la comunitat de veïns, ja requereix la intervenció municipal, la comunitat de la brossa, la mobilització dels béns públics locals, etcètera, etcètera. Hi ha problemes que passen a nivell municipal, l'educació, les infraestructures, algunes polítiques de medi ambient, requereix una intervenció més enllà, seria avui a nivell autonòmic o nacional. Altres problemes que passen a nivell autonòmic i nacional i requereixen les intervencions a nivell superior, la seguretat social, la seguretat, la defensa, infraestructures d'abast interregional. Altres problemes que a vegades més requereixen una intervenció europea, avui en dia la moneda, per exemple, la moneda no només vol dir els diners que posem a sobre, sinó que vol dir la política monetària, que és una política fonamental per estabilitzar les nostres economies, sense la qual la crisi econòmica que hem patit els últims anys hauria sigut molt pitjor, o a nivell de la política de defensa de la competència, la política dels consumidors. Per exemple, avui estem veient com la Unió Europea ha cridat l'atenció a les autoritats espanyoles sobre les clàusules de les hipoteques. Això és una defensa que tenim els consumidors i els petits estalviadors en relació als abusos de poder, i una defensa que tenim gràcies a la Unió Europea. Hi ha altres problemes que hi ha de casa de la Unió Europea, problemes globals, com són el canvi climàtic, un problema gravíssim, que si no som capaços de respondre a temps, doncs la vida del nostre planeta d'aquí a 50 anys no tindrà res a veure amb el que és actualment. Problemes com la inestabilitat financera internacional, problemes com els refugiats, les migracions, són problemes que depassen actualment les possibilitats dels abans era una estatització i que avui s'han d'abordar des d'una òptica global. És a dir, hi ha problemes de diferents escales. Nosaltres som partidaris de fer compatible el principi de subsidiarietat amb la necessitat d'integració de moltes polítiques. El principi de subsidiarietat és un principi molt conegut pel qual la càrrega de la prova està sobre el nivell superior. És a dir, tot allò que es podia resoldre a un nivell més baix s'ha de resoldre a un nivell més baix i només quan és necessària la intervenció de nivells superiors s'ha de produir aquesta intervenció. Però aquesta intervenció de nivells superiors moltes vegades és necessària, perquè hi ha economies d'escala, perquè és necessària la integració de les infraestructures, de l'abordatge d'aquests problemes globals que tenim plantejats, no podem amagar l'existència d'aquests problemes. Davant d'això, molts de nosaltres, per no dir tots els que estem aquí, hem estat educats en la idea de l'estat-nació, la idea de que a un país li correspon una bandera, una moneda, una llengua, un himne, una selecció nacional de futbol, una lliga nacional de futbol, etc. Aquest món ha quedat enrere, excepte per la selecció nacional de futbol o la lliga nacional de futbol. Però ja no hi ha una moneda nacional, almenys a 19 països de la Unió Europea tenim una moneda comuna, l'exèrcit nacional no té cap sentit, els nostres exèrcits participen en aliances militars que són les rellevants, vivim en societats plurilingües, multilingües, presidides per una enorme diversitat cultural. El món està canviant, el món està canviant. L'estat-nació era totalment obsolet. Per tant, no té sentit organitzar el món a través del principi del monopoli de la sobirania, de reclamar la sobirania per mi i després un cop jo sigui sobirà ja m'entendrem els altres. No. Vivim en un món on hi ha diferents nivells de govern i és desitjable que aquests diferents nivells de govern estiguin organitzats democràticament. Això és el federalisme. El federalisme és acceptar la naturalitat
que hi ha diferents nivells de govern i que tots aquests nivells de govern han de ser democràtics i que ningú és més que ningú. Això és la democràcia, això és la democràcia multinivell, això és el federalisme. Això és el que, aquestes són a grans trets les idees que defensem. Un conegut constitucionalista, que ens ajuda molt a vegades, que en Xavier Arbós, diu que el federalisme és la doctrina política de la conjunció copulativa. És a dir, nosaltres no som els de o això o allò, nosaltres som els de això i allò. Som els que volem ajuntar, els que volem la cooperació, els que volem federar. El federalisme respon a aquests principis. Com es concreta això avui en el nostre món, en aquest retorn, no que diríem? Doncs es concreta fent possible una federació europea i fent possible una evolució federal de la democràcia espanyola. Espanya i Europa estan ja evolucionant amb el federalisme. El que ha passat els últims anys a Espanya i Europa és una evolució amb el federalisme que alguns voldrien més ràpida, més concreta i més eficaç. Però Espanya està evolucionant cap al federalisme des del centralisme. Espanya ve d'una realitat de centralisme i uniformisme, sobretot a la dictadura franquista, que ha anat evolucionant a través de l'estat autonòmic, que és una realitat molt descentralitzada, que té ja algunes característiques del que seria un estat federal. Però falta completar aquesta federalització de la realitat espanyola. I Europa també està evolucionant cap a un sistema federal, des d'una realitat molt diferent que l'espanyola, que és des d'una realitat confederal, des d'una realitat d'estats nacionals molt forts, que s'han decidit confederar amb la Unió Europea, i que ja comença a tenir unes característiques federals. Per exemple, té un Parlament Europeu escollit directament per la ciutadania. Que voldríem no fer un Parlament més federal, per exemple. Voldríem, i això s'està parlant avui, i ja s'està discutint de com fer-ho viable, voldríem que hi hagués en el Parlament Europeu llistes europees. Que les candidatures no fossin només candidatures dels Estats-nació o de jurisdiccions nacionals. Voldríem que hi hagués candidatures europees, de partits d'abast europeu. Això s'està parlant, i això pot ser una realitat ja a les properes eleccions europees, almenys pel que fa una part dels escons del Parlament Europeu. La política monetària ja és una política federal. El Banc Central Europeu és una autoritat federal, que vol dir més democràtica, però ja és una autoritat federal. De tal manera que el Banc Central Europeu, a diferència de moltes decisions, els consells de ministres de la Unió Europea, moltes coses es decideixen per majoria, no per unanimitat. Moltes vegades les decisions que pren el Banc Central Europeu es prenen contra l'opinió d'Alemanya, que és el soci més poderós. Per què? Perquè una autoritat federal que funciona en el principi de la majoria qualificada, de la majoria dels seus membres. Però Europa no és suficientment federal perquè falten característiques evidents d'un sistema federal com per exemple els Estats Units. Els Estats Units hi ha un govern federal que gestiona el 25% del PIB dels Estats Units. A Europa, el pressupost de la Unió Europea no arriba al 1% del PIB de la Unió Europea. Parlem de tot temps que no es posa més fort, de forma que la Unió Europea fos capaç de fer polítiques redistributives, polítiques d'estabilització, com les que fa el govern dels Estats Units, i que permet que els Estats Units superessin molt més ràpidament la crisi econòmica última que no pas el que ha passat a la Unió Europea, que només ha pogut disposar en la pràctica de la política monetària i no de la política d'una política fiscal agressiva com hagués sigut necessari. Europa evoluciona massa lentament d'una realitat confederal a una realitat federal. I Espanya evoluciona massa lentament d'una realitat centralista a una realitat federal. Què hauria de canviar Espanya per adoptar el millor dels estats que s'organitzen de forma federal? En aquests moments del món, la major part de les persones que viuen en democràcia ho fan en federacions. La major part de les persones que viuen en democràcia ho fan en federacions. Compteu la gent que viu als Estats Units, al Canadà, a Austràlia, a la Índia, a Sud-àfrica. Sumeu tot això, Alemanya, Suïssa, però tot això ja que surt la major part de la gent que viu en democràcia al món. La Índia, Estats Units, Canadà, pocs habitants, però Estats Units són molts habitants, la Índia són molts habitants. No són panacees, aquests països no tenen tot solucionat, però tenen formes d'abordar els seus problemes d'una forma civilitzada, a través de la cooperació, el diàleg i el respecte. Hi ha federacions que no acaben de funcionar, perquè a vegades ens posen l'exemple, Nigèria és federal, o sigui, Nigèria és federal i no funciona bé. Però quina és la solució? Que funcioni millor, que si una federació que funcioni millor. Quina ha de ser la solució per Nigèria? Que reconegui la sobirania de l'espai que controla Boko Haram, que controla la part del territori.
o el que volem és que el sistema federal funcioni millor perquè no hi hagi una part del territori que controli els fonamentalistes islàmics. Volem que el federalisme millori. La solució no és que les coses no funcionen, ja us ho guanyareu. No, no, la solució és que la federació funcioni. Espanya, que no té problemes tan greus com els de Nigèria, volem el mateix. Tenim problemes, evidentment que tenim problemes. Aquests problemes ja són compartits. Hi ha pocs problemes que els tinguem només una part de la veritat espanyola. Per exemple, a alguns ens agradaria una millor política lingüística, una millor política de defensa del català i de convivència dels diferents llengües d'Espanya. Això és un problema de Catalunya? No. És un problema que compartim diferents comunitats plurilingües que hi ha a Espanya. El País Valencià, les Illes Balears, Catalunya, la Franja d'Aragó, i representada pel Manel Ballarín, que està allà, però també el País Basc, Galícia. És a dir, és un problema que ens afecta no només els catalans, és un problema compartit. El problema del finançament territorial, un problema greu. A Espanya no hi ha un bon sistema de finançament territorial, tot i que s'ha avançat en els últims anys. Hi ha hagut una millora progressiva al llarg dels temps, cada les dècades, del finançament territorial, però tenim encara problemes greus. No és un sistema suficientment transparent, no és un sistema suficientment eficaç. És un problema que tenim a Catalunya? No. És un problema que també té les Illes Balears, que també té el País Valencià, que també té la Comunitat de Madrid. És un problema compartit. Anem a fer un sistema de finançament territorial més transparent i més eficaç que el tenim actualment. Funcionen bé les inversions territorials del govern espanyol? No, no funcionen bé. Podrien funcionar molt millor. És aquest un problema exclusiu d'una comunitat? No, és un problema compartit. A Catalunya voldríem una inversió més ambiciosa en el corredor del Mediterrani? Evidentment que sí. Però el corredor del Mediterrani, des d'on fins on ha d'anar? Comença per Portbou i s'acaba a les Cases del Canar? O volem el corredor del Mediterrani per tot el corredor del Mediterrani? És un problema federal, és un problema compartit. És un problema que amb un millor federalisme podríem solucionar. Com més podríem concretar un millor federalisme per a Espanya? Bueno, segons jo em voldria parlar amb un millor, no? Un senat federal. Un senat federal, que va entrar en detalls després, però que sigui una part més d'un principi del federalisme, que és el principi del govern compartit. A Espanya hi ha massa poc govern compartit. A Espanya té un sistema molt descentralitzat, però les unitats constituents del sistema, que són les comunitats autònomes, participen poc de la governança comuna. No només perquè l'Estat central no ho ha fet possible, sinó a vegades per falta de voluntat de les comunitats autònomes, que no volen participar en el govern. Un bon sistema federal, això ho té reconegut i ho té solucionat, en part. És una cosa que hauríem de canviar. Voldríem no només que hi hagués una millor política lingüística, voldríem que l'Estat reconegués en si mateix la realitat plurilingüe. Per exemple, gràficament, ens agradaria que quan els vols arriben a l'aeroport de Barajas hi hagués un cartell que digués benvinguts a Espanya en català. I també en bars i també en gallec, i no només en castellà. Com passa al Canadà, com passa a Suïssa i com passa a Bèlgica. Ens agradaria que quan una persona aspira a ser president del govern espanyol, doncs no només per rebre castellà, sinó que també hagi nascut on hagi nascut, a Madrid, al País Basc o a Andalusia, doncs pogués expressar-se i que sigui bàsicament en català, igual que el primer ministre del Canadà hagi nascut on hagi nascut, s'expressa en anglès i en francès. Dius que és un utòpic i tal. Seria un utòpic, però coses que semblen utòpiques fa uns anys, fa unes dècades, ara són realitat. Per exemple, nosaltres, si hi ha algun llibre allà fora, som devots d'un llibre que es diu El Manifest de Ventotén. Però El Manifest de Ventotén va ser escrit per uns federalistes d'esquerres. Per uns federalistes d'esquerres, abans que existís la nostra associació, italians. Concretament, per Spinelli i Rossi, que empresonats del feixisme, van concebre la idea d'una Europa federal, d'una Unió Europea que gestionés algun dia la política monetària, la política de defensa de la competència, és també la política social, però no ho fa suficientment, però van concebre en aquell moment, a la presó feixista, la idea utòpica d'una Unió Europea. En aquell moment tothom ja deia que som uns bojos, això no passarà mai, avui tenim una Unió Europea amb llibertat de circulació de persones, amb les fronteres que la pràctica han deixat d'existir, podeu caminar tranquil·lament des de Puigcerdà fins a Romanà, ningú us dirà res, excepte que us sonarà el mòbil, però part d'això no ho notareu. Avui moltes idees que semblaven utòpiques quan es va acabar la Segona Guerra Mundial, avui són realitat. Voldríem totes aquestes concrecions, voldríem que Europa tingués més federalisme, voldríem que Espanya tingués molt més federalisme, però creiem que això és possible.
possible. Creiem que no és possible perquè és una evolució del que ja tenim ara. És una evolució del que ja tenim ara que ens acostaria a la veritat de com viuen moltes democràcies del món. Per tant, nosaltres no som estranys, no som uns friquis, som normals. Som normals perquè la major part de persones que viuen en democràcia del món ho fan en federacions. Això és el que defensem, defensem coses especialment extravagants. Defensem evolucionar en la línia d'allò que tenen els països més avançats del món i que aconsegueixen solucionar els seus problemes. Ens diem federalistes d'esquerres. Vol dir això que no pot haver-hi federalistes de dretes? No. N'hi ha, només que n'hi ha. Per exemple, hi ha una tradició liberal federalista molt important a la resta d'Europa, també a Anglaterra, als Estats Units. La discussió de la Constitució dels Estats Units, dels federalistes dels Estats Units, de Hamilton, Madison, Jefferson, era una discussió bàsicament entre liberals, que volien millorar la democràcia, i ho van fer amb la Constitució dels Estats Units. Hi ha gent de dreta, de centre dreta, que és federalista. No prou, ens ho diria digués més. Ara, el que no vam entendre és que hi hagi persones d'esquerres que no siguin federalistes. Perquè per nosaltres, les idees de l'esquerra, de cooperació, de solidaritat, d'igualtat, en el món d'avui, difícilment es poden implementar si no és acompanyada del federalisme. És a dir, si no és superant la idea de l'estat nació. Com podem fer front al problema del canvi climàtic? Que és un problema no només mediambiental, sinó un problema social. Que comportarà, si no fem res, desplaçaments massius de població. Serà un problema, els que es desplaçaran per descomptat seran els més pobres. I es desplaçaran precisament i aniran a viure allà on viuen tots els més pobres dels països on vagin a parar. Per tant, el canvi climàtic és un problema global, mediambiental i social. Com podem solucionar aquest problema si no és superant la idea del monopoli de la sobirania de l'Estat-nació? Com podem superar el problema de la creixent concentració de la riquesa a nivell internacional si no és a través d'una redistribució global dels recursos? Com podem combatre els paradisos fiscals si no és amb una actuació internacional coordinada dels grans poders democràtics del món, començant per una Unió Europea més integral? Aquests són els grans problemes de l'esquerra. Per descomptat que si no ens federem podem solucionar els problemes locals. Però els grans problemes del món d'avui, que també ens afecten a Catalunya i a Espanya, no els podem resoldre sense avançar, sense evolucionar cap a una federació millor a nivell espanyol i a nivell europeu. Això és el que defensem. Per això demanem l'ajuda de tothom. El federalisme és també una sèrie de tècniques que generen un gran consens entre, per exemple, els constitucionalistes, les idees dels federalistes, les mocions de les tècniques federals generen un gran consens. Hi ha molt pocs constitucionalistes que no defensin avançar cap a estats federals, cap a realitats federals. Entre els hisendistes, els economistes esquerres en finançament públic, les idees del federalisme fiscal, del federalisme regulatori, reuneixen un gran consens. Tot això són tècniques, que reuneixen un gran consens etèric. Però és veritat que el federalisme no avançarà sense federalistes, sense homes i dones federalistes que defensin amb força aquestes idees. Molta gent em diu, no, si jo ja estic d'acord amb el que diu vosaltres, però ens agradaria que hi hagués més federalistes. Quan, doncs, som-hi, no? Si algú defensa això, el que ha de fer és federalista i anar a buscar altres. Perquè hi ha molta gent que és federalista sense saber-ho. És com aquell personatge de Molière, no?, que parlava amb coses sense saber-ho. Doncs el federalista de vegades passa igual. El federalisme és això, tu. Ah, és això? Ah, jo estic d'acord amb això. Bueno, molt bé, és un pas important, però sense gent que ho empenyi, no avançarem. No avançarem per què? Perquè les idees que es proposen són idees molt poderoses. Són idees molt poderoses i a les tecnologies politico-comunicatives d'avui són més fàcils de vendre. És més fàcil de vendre buscar culpables exteriors, és més fàcil de vendre la idea de nosaltres sols, és més fàcil de vendre la idea de la sobirania, que se sàpiga molt de què vol dir. Són idees que amb 140 caràcters entren més fàcilment que les idees una mica més complexes del federalisme, de la cooperació, de la fraternitat, de la solidaritat, del respecte als diferents, del respecte a la identitat. Són idees que no van sense sols. Per això fem una crida a tothom, a qui ens ajudi, cadascú amb les seves possibilitats, contribuint a finançar
el documental federal, el qual avui es donava una menys, el documental federal, algú ens va dir l'altre dia que era com les catedrals medievals, no? Que es financia mentre es construeix, és veritat. Però anirà més ràpid, anirà més ràpid que les catedrals medievals que trobarem abans. Però no està acabat. No està acabat i com més recursos tinguem, com més ajuda tinguem, doncs més aviat acabarem i millor acabarem. No us haig d'explicar res i us dic que el documental federal no té l'ajuda de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, no? Ni altres ajudes institucionals que serien benvingudes, però que no es mostren grans entusiastes per recolzar aquest projecte. No? Per tant, necessita un plus d'ajuda, no? I per això hem obert un compte de crowdfunding que es pot fer a través de l'associació, però bueno, una forma d'ajudar n'hi ha moltes altres, de l'ajudar a fer un acte modest a qualsevol lloc, doncs allà on sigui, hi ha moltes formes d'ajudar, mirant la nostra pàgina web, els nostres continguts, etc. Per tant, per acabar, confiar en vosaltres, moltes gràcies per estar aquí i al final estem guanyant les vostres preguntes. Gràcies. A mi m'agrada dir que el federalisme és un concepte integrador. Integrador en quin sentit? Que diguem, està constituït cap d'ells, molts sentits, amb certes diferències, però també amb un denominador comú. Per això a vegades quan es diu, bueno, i quin federalisme voleu per a Espanya? Vale. Diguem que jo crec que el que surti al final serà el resultat d'un pacte. Per tant, diguem que un pacte entre, indubtablement, entre federalistes, però que potser tenen algunes diferències de com fer aquest estat federal. Llavors, diguem que el que serà el final serà el resultat d'un pacte, en el qual possiblement tots els que participin en aquest pacte alguna cosa tindran que diguem, seguir respecte a l'altre. Però això és, aquesta és la qüestió. Si tingués de definir el federalisme, jo diria, i ho he dit moltes vegades als que diguem, els meus companys de federalistes doncs ja em coneixen, jo diria que el federalisme és la millor gestió democràtica de la diversitat. El món és divers, això també són qüestions que tracta l'editori, en tots els seus àmbits i en tots els seus estadis evolutius, des del físic al humà, físicament no som iguals, des del nivell cosmològic al biològic, des d'una punta d'un planeta al planeta amb un altre, és a dir, que el que trobem és diversitat d'espècies, d'accidents geogràfics, de cultures, de fets històrics. Doncs aquesta és la realitat. La qüestió és com les gestionem. I en aquest sentit, jo diria que, per això dic, la millor gestió democràtica de la diversitat, la millor. Per tant, em conformaria amb una diguem, gestió satisfactòria, no òptima. Òptima en el sentit de que seria com l'ideal que possiblement, com que els humans no són déus, sembla una pena oblidada, però això és el primer que els dic als meus alumnes, que els humans no som els dioses. Per tant, diguem el que sí som capaços de fer moltes coses. Llavors, enfront d'aquesta aquesta realitat, aquesta és la realitat que tenim és, aquesta, és diversa. La qüestió és què fem amb aquesta diversitat. Llavors, jo crec que el federalisme és una forma, per mi, la millor i satisfactòria de gestionar aquesta diversitat. A veure, això per un costat. L'altra qüestió que plantejo sobre la taula una sèrie de conceptes, tots em sembla, jo el que dic, conceptes integradors. Per exemple, la democràcia és un concepte integrador. Tenen diferents sentits, però tenen un cert denominador comú. I en filosofia la majoria dels conceptes són integradors, al sentit de que, a diferència de la física, doncs no podem definir-ho en condicions necessàries suficients. Aquesta és, diguem, la idea. Pues, tinc una sèrie de conceptes aquí que he posat solidaritat, que em sembla que el francès ha alguna cosa a dir, també solidaritat, equitat, igualtat, uniformitat i homogeneïtat. Pues, aquests conceptes, que és un altre punt, que diguem, el federalisme possiblement és una...
ofereix, proporciona formes de trobar un equilibri entre aquests conceptes. Sempre partim, el més parteix, direu, com els pilars del que va ser la il·lustració, igualtat, llibertat i fraternitat. Diu que incidir només en un, sense que hi hagi un equilibri amb els altres, aquest és el problema. Jo no dic que sigui l'únic sistema, d'altres sistemes. El que sí estic segura és que el sistema federal, diguem, és possible el que ens pot donar un cert equilibri entre igualtat, llibertat i fraternitat. Sobretot des d'un punt de vista d'una perspectiva d'esquerres, diguem, per això ens diem federalistes d'esquerres. De fet, jo recordo, quan va vindre el Jan Bion de Canadà, ens va dir, ens van preguntar per què ens diem federalistes d'esquerres. Bueno, jo crec que és una mica la història d'aquest nucli que parlava Maria Messeguer de d'on ha sortit federalistes d'esquerres. Diguem, gent d'esquerres, en un sentit ampli, diguem, que a partir de que s'inicia el procés, doncs no ens sentíem còmodes, no compregàvem, no ens semblava que això fos la millor forma de desenvolupar polítiques d'esquerres. Per això teníem que fer de l'esquerres, però no podem dir que, per exemple, si Espanya es fes una Constitució de caire federal, hauríem que comptar amb gent que són federalistes d'esquerres i federalistes que potser no són d'esquerres, són liberals o el que sigui. Per tant, això és el que vull dir amb aquesta mena d'equilibri entre solidaritat, equitat, igualtat i uniformitat. Perquè també aquí, respecte al tema que ens ocupa, que sobretot és l'organització territorial, doncs també és molt divers. És a dir, hi ha zones amb neu, zones amb platja, zones amb agrícoles que són molt productives, d'altres que són molt seques i no són tan productives, etcètera, etcètera. Per tant, diguem que hi ha una diversitat de possibilitats econòmiques, inclús des del tipus territorial i geogràfic. Llavors, la qüestió per això, a mi m'agrada més la idea d'equitat que la de solidaritat. I m'explico per què, posa sobre la taula per debat. Solidaritat jo diria que és el terme l'any que va substituir el tema de caritat, en el qual jo no tinc cap problema ni amb caritat ni amb solidaritat. Però jo distingiria el que és solidaritat de, diguem, d'equitat. Solidaritat és voluntari, és a dir, som solidaris, o que sigui la solidaritat, quan contribuïm a una ONG, ajudem a d'altres col·lectius, etc. Però no som, no, ningú diria que el pagar hisenda, el pagar impostos, és una qüestió de solidaritat. És una qüestió de justícia distributiva, no de solidaritat. Per tant, diem que en aquest sentit, per això em sembla més adequat parlar d'equitat, és a dir, per exemple, pot ser territoris amb moltes diferències. Uns, diguem, jo què sé, doncs, si aquí hi ha algú del Vall d'Aran, tenen neu i per tant tenen unes possibilitats, o tenen plats aquí, no tenim ni neu ni plats. Per exemple, a Lleida no tenim ni una cosa ni l'altra. La qüestió és que aquestes diferències no tinguin conseqüències per les possibilitats des del punt de vista educatiu, sanitari, etc. Aquesta seria l'equitat, que enfront d'unes desigualtats, o per exemple, doncs, des del punt de vista de la salut que tenim, de la salut, de les enfermetats, de les característiques físiques i biològiques de cada un, no són diferents. La qüestió és que aquestes diferències biològiques no es tradueixin en diferències injustificades respecte als drets que nosaltres tots almenys defensem des de molts punts de vista. Vale, una altra qüestió que vull posar sobre la taula és les bases racionals i emocionals de l'opció federal. Aquí sempre es presenta l'opció federal com a algo molt racional però poc emocional, llavors es dona només, concretament, parlo allò que ens trobem, l'independentisme, el secessionisme, sempre que tinguin tots els elements emocionals, èpics, etc. Bueno, jo no estic tan d'acord. És veritat, el federalisme és racional, i és el que tenim de ser, perquè ser racional vol dir
acceptar el sentit de la realitat, que està implícit a la cultura general. Ara bé, per què dic que també hi ha motius emocionals i novedosos amb la qüestió federal? I per portar a terme el federalisme, en qualsevol nivell, implica una creativitat constant, tant per l'individu com pel col·lectiu. És a dir, té que inventar o diguem, crear, pensar a veure com resol el problema de la sanitat a través de tots els territoris. Per exemple, aquí, jo com que soc d'aquí ho conec una mica, doncs per exemple a vegades hi ha el problema de la franja, que els de la franja volen vindre als hospitals de Lleida, no? Amb una qüestió de sanitat. Bé, doncs aquest problema, diguem, és una qüestió que sorgeix amb els territoris que són com un hidro entre una comunitat i l'altra i que només la creativitat del col·lectiu que intenta portar-ho a terme em sembla que és important. Per tant, necessita creativitat. Aquesta creativitat s'imposarà i és necessària al dia a dia de resoldre aquestes situacions. I també la innovació. Jo diria que ara el nostre punt dels signes del nostre temps és la innovació. Si mireu els diaris, les revistes, si tothom vol innovar, la innovació s'ha introduït no només diguem la innovació tecnològica, sinó s'ha introduït a la cuina, a l'esport, tothom parla d'innovació. Per tant, diguem que això és el que en aquests moments s'està dient del que és la innovació social. Bueno, doncs el federalisme no podem dir, almenys aquí a Catalunya i a Espanya, que és un invent, no ho hem inventat. Però sí que és una innovació en el sentit que algo que ja nosaltres hem inventat, però introduïm a Espanya en el sentit que fos un estat federal amb una Constitució federal i que per tant a Catalunya també formés part d'aquest estat federal, això implica un procés d'innovació molt important. Jo penso que realment molt més innovador que la idea de voler fer un estat català, perquè això és una cosa ja molt antiga. L'estat nacional, si m'he dit, això és una cosa d'abans. I que és molt més novedós i necessita molta més creativitat la idea federal que, per exemple, el voler fer un estat que en realitat en molts llocs no ha funcionat i que, en canvi, a l'estat federal en molts llocs ja funciona, però aquí, per tant, jo dic que no hem inventat els federalistes d'esquerres, en general els federalistes, la idea federal, però sí que implicaria un procés innovador dintre del nostre territori. I, bueno, jo no deixo una mica això tal, només dues coses, perquè m'ha recordat la Maria abans d'entrar que havia llegit un article sobre catalanisme i independentisme que va escriure precisament al blog de Federalistes d'Esquerra que deia que era necessari rescatar el catalanisme del nacional independentisme. És a dir, que si no ho fem entre tots, el catalanisme quedarà sepultat de l'independentisme. Per tant, això ho poso sobre la taula, em sembla que és important. És a dir, que quan els independentistes ens diuen que el catalanisme ara ha passat a l'independentisme, si ells volen això, bé. Però, diguem-ne, això implica sepultar que el catalanisme es faci tranquil. Aquí tenia cites, no sé, de l'Antoni Puigverd, de diversa gent. I després una última cosa sobre el pluralisme lingüístic, que a mi, a la Victòria, jo vam escriure un article i m'agrada més la idea de promis a Catalunya. No hi ha plurilingüisme, o ni bilingüisme. Hi ha promiscuitat lingüística. M'agrada més la paraula aquesta. Només lingüística. De nou, començaré per agrair a tots vostès la seva assistència, en particular els que han ajudat a muntar aquest acte aquí, perquè era una assignatura pendent que teníem. Ens dediquem a fer presentacions, actes d'aquests a molts llocs, de la geografia catalana i no catalana, després us comentarem més això. Però teníem una assignatura pendent de Lleida, ciutat, que avui estem aquí, encantats
de poder compartir amb vosaltres interessos, preocupacions, etc. De fet, els meus dos companys, us diré la veritat, havien promès que parlarien 10 minuts, cadascú. Ah, 10 minuts, en canàries. El qual vol dir que a mi em va bé, perquè m'ha dit coses de les que jo volia dir, doncs, el qual no us torturaré més, diguem-ne, al respecte, perquè hi hagi un poquet de temps, diguem-ne, per parlar. No? Però vull dir tres coses. Quan anem a fer actes d'aquests, presentacions de l'associació, presentacions del llibre, etc., hi ha preguntes que surten. No? Escolta, això el federalisme és una cosa del passat. I és veritat, les esquerres catalanes, les esquerres espanyoles, eren federalistes fa 150 anys. I la paraula federalisme va desaparèixer en bona part del llenguatge polític als anys de la segona. Quan va fracassar pel cop militar la Primera República, que era federal, la paraula federalisme va desaparèixer. No? Quan la Segona República es va voler reestructurar democràticament el país, es va inventar una cosa que ningú sabia que volia dir, que era l'estado integral, i quan es va tornar a refer la democràcia espanyola després de la dictadura franquista, es va inventar una cosa que no sabia ni què era, que diuen que l'estado de les autonomies. No? Per què es deia així? En bona part perquè la paraula federal havia quedat carregada de connotacions fracassades, diguem-ne, negatives, arrel de l'experiència de la Primera República. Aquella broma que es fa del cantó de Cartagena, etc., etc., el cantonalisme, del desordre. Sabeu que un català que presidia el Consell de Ministres, la jornada que va passar això, es va despedir un dia dels seus companys i els dir: senyors, estic tip de tots nosaltres. La Primera República no va ser el millor moment polític que va tenir. No? La situació, la solució que es va intentar donar a Espanya en 1978 a la pluralitat nacional i cultural del país, això que ara es diu, us deia, de l'estat de les autonomies, era un equilibri entre tres peces diferents. Una, la voluntat d'afirmar els drets nacionals de territoris que havien estat oprimits, Catalunya, el País Basc, Galícia, etc. Dues, la necessitat de descentralitzar el poder, i això és el que fa que hi hagués gent a partidària d'això, Andalusia, Astúries o Canàries. I en tercer lloc, la voluntat de transformar el contingut social i polític de l'estat espanyol. És indissociable a Espanya el govern centralista del govern conservador. És indissociable a Espanya el centralisme de les mentalitats càrcares. Això que hem vist en els últims dies, de manera singular en els diaris, no? Aquesta indústria de la corrupció, la barreja sistemàtica entre responsables polítics, mecanismes judicials, empreses, operacions a l'estranger, etc., etc., que és com natural a una certa elit de poder molt centrada en ell. La descentralització a Espanya, el pas de l'estat a les autonomies, aspirava a acabar amb això. Aspirava a dividir el poder, a costar el poder als ciutadans i a dissoldre'l per dalt. Quan es va fer la Constitució, Espanya no estava a la Unió Europea, però hi som. I sabem que la veritat de les coses que diu la Constitució no són veritat. I no són veritat perquè els tractats de la Unió Europea els han tirat en l'aire. Des de la moneda fins a la defensa nacional, passant per les competències exclusives. La Constitució espanyola diu que l'agricultura o la cultura són competències exclusives de comunitats autònomes. Si aquí hi ha un pagès a la sala, sap que les coses depenen de Brussel·les en l'àmbit de l'agricultura. No depenen en absolut. Per Madrid és només el lloc on passen els diners. Punt. El mateix passa en l'àmbit de la cultura. No? Aquest projecte va quedar retratat a la Constitució. Allà estava dibuixat el projecte, però que s'havia de dur a terme. I aquí és on hi ha hagut un problema que al llarg dels anys s'ha fet més dur, que és de la incomprensió de molts àmbits de la política central espanyola, que aquest procés no estava esgotat, que s'havia de continuar i havia d'anar endavant. Que la Constitució espanyola més surti la paraula federal no és un problema ni vol dir res. La Constitució dels Estats Units no hi surt la paraula federal. Per tant, no és un tema nominal, és un tema de voluntat de transformació i de reconstrucció de la democràcia. Aquí, des de baix,
Des de l'entesa que les institucions polítiques, les formes de govern, els mecanismes de representació, es creen per atendre necessitats i problemes dels ciutadans. I no només per això. És a dir, no hi ha un dret natural a que hi hagi un govern central a Madrid que respongui de tot. No. Això funcionarà si és la decisió dels ciutadans que viuen sota aquesta estructura. Si no, no hi serà. En aquest sentit, per nosaltres, el federalisme no vol dir només un conjunt de mecanismes tècnics, que si un senat, que si mecanismes de coordinació entre governs territorials, sí, és això, però és una altra cosa més profundament. És una manera diferent d'aproximar-se a tots els problemes. Per això nosaltres ens estem implicant en problemes que aparentment no tenen a veure amb això amb la federació. Per exemple, estem molt atents a tots els problemes lligats a l'economia de l'aigua i a la nova cultura de l'aigua. És una d'aquelles coses que és manifestament ambient. El riu Ebre neix a 2.000 quilòmetres d'aquí, a través d'un gran territori, travessa 7 comunitats autònomes i va parar al delta. Això no es pot regular des d'aquí govern de Catalunya. Això requereix acords, cooperació, amb un requisit, acords i cooperació de bona voluntat. No entra un territori i el centre. Qui s'ha de posar d'acord són la gent de Cantàbria, la gent de Castellavina, la gent de Navarra, la gent d'Aragó, la gent de Catalunya. I després, quan es posin d'acord aquesta gent, direm a les autoritats centrals, escolti, hem posat d'acord en que el volum d'aigua que ha de passar per l'Ebre és tant, que l'aportament per bé que es pot fer a Aragó és 4, i que a Navarra van fer dos canals, però no 3, perquè etc. Però al contrari, anem a coses ridícules. Això no ho sabem prou, perquè no ens ho expliquen els diaris. El corredor mediterrani, actualment, té un tram que fa Tarragona, Castelló, Madrid, València. Repito, el corredor mediterrani té un tram que va de Castelló a Madrid i de Madrid a València. És obvi que això és una manipulació grollera del que és la necessitat compartida que les àrees més productives de la geografia espanyola tinguin un canal per exportar al centre d'Europa utilitzant allò que és més rendible i menys contaminant, que és la via fèrrea. Un altre exemple, i amb això acabo, la crisi dels refugiats a Europa. La crisi dels centenars de milers de persones procedents de Síria, essencialment, però no només, que busquen refugi en territori europeu. No ha de ser que és un problema, és un exemple ideal de com cal solidaritat, i això s'ha de concretar en mecanismes concrets de cooperació entre autoritats polítiques diferents per imposar-ho, per executar-ho. Espanya ens toca acollir 120.000 refugiats procedents d'allà, n'hem acollit uns 550 dels 120.000, vol dir que manifestament no estem fent els deures. Vam aconseguir, a través d'una persona que és molt estimada de la nostra associació, en Carlos Jiménez Vinarejo, presentar un recurs davant del Tribunal Europeu dels Drets Humans en nom d'un d'aquests refugiats, però només poden presentar recursos persones individuals perjudicades, no? Contra l'acord Unió Europea-Turquia. Sabeu que hi ha hagut un acord, perquè des del qual Unió Europea donem diners als turcs perquè ells creïn camps de concentració i retinguin els emigrants que intenten arribar-hi en el seu territori. Aquest recurs està pendent de resolució, segurament no es guanyarà, però poso això com a exemple de que a primera vista sembla que el destí personal i humà dels refugiats no sigui una qüestió que tingui a veure amb el federalisme. Al contrari, n'estem convençuts, perquè creiem que aquest és el tipus de coses, com deia Fargo Magdalena, que mostra que el federalisme no és un projecte tecnològic, no és un projecte d'organitzar d'una manera diferent els càrrecs de l'Estat. Vol dir una altra cosa, vol dir els instruments materials i organitzats de la solidaritat. De fet, el que era president d'aquesta associació em va precedir, que avui havia de venir aquí i no ha pogut, perquè l'han retingut, el Manel Cruz, deia que el federalisme és el nom institucional de la fraternitat. I aquest és el sentit del nostre treball. Jo tinc dos enemics. Una, les polítiques i la tradició són realitzadores de les dretes i dels àmbits més conservadors de la vida espanyola,
pels quals el nucli del seu negoci és el govern centralitzat. Si resulta que el canal d'Isabel II ha pogut moure milions i milions i milions d'euros, es deu que això simplement es gestiona de manera poc transparent, centralitzada, local, feta a Madrid. És això el primer dels problemes grossos que cal resoldre. El segon, la idea que s'està estenent, que és que davant de l'enormitat dels problemes que vivim, el que hem de fer és tancar-nos a casa. Tapar amb totxos les portes i les finestres, que l'exterior no ens molesti. Els britànics van decidir que volien sortir de l'Unió Europea, el Trump ha promès als americans que construiran murs per separar Estats Units de Mèxic i que d'això ho faran pagar els mexicans. A França, un dels candidats que no ha passat a la segona volta dels presidencials prometia tancar el mercat francès els productes agraris espanyols o marroquins o d'on fora, i així successivament. La idea nacionalista estreta de que nosaltres sols ens ho farem. Tanquem-nos a casa i ens podrem alliberar dels corrents de la globalització, dels problemes de la dinàmica financera mundial, dels problemes ambientals, del terrorisme internacional, etc. etc. Això està molt bé, excepte que no és bé. Avui aquests problemes no tenen aquesta solució. Tancar-se a casa, tancar les portes, tancar les finestres, és no veure l'onada que ve i que passa. I davant d'això, el que s'ha de fer és desenvolupar polítiques més ambicioses, més sòlides, més cooperatives, adreçades a gestionar la mesura del possible i a resoldre de cada moment aquests problemes. Com quan es diu que hi ha gent que vol de l'extrema dreta a França, a Holanda, a Alemanya, a Itàlia, diu com a reacció a una situació de crisi econòmica, que han quedat sense feina, que s'han de preparar, etc. etc. Això és indignant. L'extrema dreta no resol cap dels problemes socials i econòmics de les classes treballadores. L'extrema dreta són, que han sigut sempre, grups racistes, antisionistes, etc. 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 Si volen canviar aquests problemes, si hi ha gent perjudicada per aquests fenòmens, per aquests moviments, el que han de fer és votar partits dels que no venen cap. I això em porta a l'última cosa que us volia comentar. Ja ho he dit també un momentet l'Anna i en Francesc Trilles. Ens diuen que federalistes d'esquerres. A mi m'agradaria conèixer entre dretes, Us vaig dir la veritat. No vessa, però n'hi ha. Però mira, el que volíem era fer servir aquesta paraula al revés. Era recordar a les esquerres polítiques i sindicals catalanes que en el seu programa, en la seva tradició, en la seva acció, han tingut sempre un compromís amb el projecte federal. Però això no es veia. No es veia. Que quan es va aixecar l'Estatut d'Autonomia del 2006, que es va aprovar per referèndum, els catalans, qui va promoure la campanya de recursos i de manipulacions al Tribunal Constitucional va ser el PP. Però qui estava presidint la Comissió Constitucional al Congreso era el Fonsó Guerra, qui va presumir que havien passat el ribó per un altre d'autonomia. I això no era un problema només amb les esquerres, no? És que les esquerres catalanes s'havien quedat sense veu, s'havien quedat desarticulades, de tal manera que quan la dreta nacionalista va articular un projecte d'un dia per l'altre, fins al 11 de setembre del 2012, el govern de la Generalitat, el govern d'Artur Mas, aprova els pressupostos amb el vot del PP. El dia 11 de setembre se'n va entrevistar-se amb en Rajoy a Madrid, torna a la tarda dient no hi ha acord, no hi ha pacte fiscal, posem en marxa un full de ruta nou, diferent. No? Clar, va prendre la iniciativa i davant d'aquesta iniciativa forta, potent, que ha conegut a moltíssima gent a Catalunya, les esquerres polítiques i catalanes i sindicals es van quedar sense veu, es van quedar una miqueta desorganitzades, una miqueta desterrotades, han patit molt els sindicats, els socialistes, el per Catalunya, l'Esquerra Unida, Podemos fins i tot, han patit molt. I el que hem volgut nosaltres fer sempre, i per això anem feliços d'esquerres, en plural, dir, senyors i senyores d'esquerres, recordin el que era el seu punt de vista tradicional, el que va ser la proposta. Acabo de manera que, a més, em penso que em prenyaràs, Hi ha socis, per fer
la federació calen socis, no federalistes. Gent que tingui cap problema i que ens hem de veure i parlar. Bona part de la nostra feina és anem a explicar aquestes coses a Madrid, per exemple. S'estan creant grups federalistes, n'hi ha un a Madrid, es va crear un grup federalista, federalistes andalusos a principis de mes, hi haurà un grup federalista que es crearà a Galícia abans de l'estiu, i tenim la idea que això es pugui concretar en una proposta concreta tangible de dues línies. Una, dues línies que a més hi haureu una condició de l'altra. És indispensable resoldre el problema de l'autogovern de Catalunya. La solució que va donar el Tribunal Constitucional el 2010 és un desastre, no una solució que va generar un corrent d'indignació que explica el lloc on som. Dues, és impossible seguir amb l'estructura de l'Estat espanyol. Les passes enrere que ha donat el govern central, aprofitant la conjuntura de crisi dels últims anys, matxacar l'autonomia, ja no de les comunitats autònomes, això és evident, dels ajuntaments, les restriccions fortíssimes a la capacitat de lliure gestió municipal, etc. Això no és suportable. Cal resoldre, alhora, el problema d'Espanya i alhora el problema de Catalunya. No volem inventar la recepta, no ens toca a nosaltres, som una associació políticament plural, ens estem a aquesta taula, votem partits diferents a les opcions. Això fent els partits. Però si no els diem, no ho fan. Si no s'exigeix des de fora, les tendències a l'acomodació i a seguir la corrent són fortíssimes. Creiem que, com a mínim, cal la recuperació íntegra de l'Estatut del 2006 com a punt de partida de la revisió de l'autogovern català i cal, com a mínim, la posta en marxa d'una reforma de la Constitució espanyola que resolgui els problemes que no es van poder resoldre el 78. La Constitució del 78 el que fa simplement és explicar com es crea comunitats autònomes, no explicar res de com funcionen després. I mentrestant estem veient com hi ha un aprofitament partidista. Aquests dies el PNB i el PP estan negociant a canvi del suport del PNB al govern central l'import del CUP de la quota de diners que ha de pagar el País Basc. Això és barrejar dues coses diferents. La lògica de la recuperació entre partits és una cosa diferent de la lògica dels recursos territorials. Per això ens volem una miqueta antipàtics, per això fem aquestes coses i per això acabem per dir-los a la gent sempre la mateixa cosa. És possible. Hi ha voluntat. Hi ha forces polítiques que tenen això en el mapa, en els seus papers. Quan parles amb la gent, no hi ha arguments sòlids contra aquest plantejament. El que cal atrevir-se a dir, i és veritat que a Madrid costa molt que estiguin aquestes coses, com costa a Lleida. Perquè hi ha un ambient en un lloc i un ambient en l'altre que dificulten aquestes coses. La nostra experiència, és a dir, quan dius a algú en privat això, et diuen això que deies, diu, ah, és veritat. Jo estic d'acord amb això que diuen vostès. Fins al punt que estem perdint, estem pensant si potser canviar-nos l'etiqueta i dir, per millor això, el federalista volta massa limitatiu, massa restrictiu, però ens va bé perquè no havíem d'inventar l'altre, aquesta sí que no sé com inventar-la. Arriba fins aquí. Gràcies.